Bé, doncs aquest any hem tornat a la fórmula dels 2 dies, perquè si l'any passat, per qüestions dels ponts, de les dates, ens caia molt malament, aquest any ens torna a caure molt bé, tenint en compte que el primer dia a la fira és el dia 6, que és el dia de Sant Nicolau, que és divendres, i que per tant és festiu aquell dia. I llavors tenim doncs el 7, que serà dissabte, i empalmem amb el diumenge, que ja no hi haurà pròpiament la fira, però que bé, que en tot cas és un cap de setmana llarg, perquè la gent pugui venir a la Vall d'en Bas a disfrutar de la fira i després també a disfrutar de moltes altres coses que tenim aquí a la vall, no? Per tant, ens va semblar dient que podíem tornar a recuperar aquests 2 dies i el que sí que hem fet és canviar una mica la fórmula. La fira continua sent medieval perquè ha donat un èxit important el fet que sigui medieval i a més amb l'entorn que té el Mallol. Ens semblava que si potser hi ha alguns llocs en què ara es diu que hi ha molta proliferació de fires medievals, no? Però en tot cas el Mallol és una fira que sí que permet que sigui d'aquestes característiques, per tant això no ho canviem, però el que sí que hem fet enguany és diversificar el que és el tema d'actuacions. Si abans ho teníem tot concentrat en un sol grup i aquest grup feia les actuacions durant aquest dia, aquest any això ho hem modificat, no tenim un sol grup que fa actuacions, sinó que el que hem fet és contractar diversos grups, des de música fins a lluites, espectacles, pel carrer, etc., i això doncs li donava una diversitat a la fira que no tenia els altres anys, que potser doncs està molt concentrada, i sí que és veritat que havíem rebut doncs ja algunes peticions, diguem, és que potser és una mica repetitiva i és molt important en aquest tipus d'activitats, en aquest tipus de fires, doncs que hi hagi doncs renovació, no? I per això ens ha semblat que havíem de canviar no el format de medieval, però sí que havíem de canviar les actuacions i que es veiessin actuacions i activitats que no es havien vist en altres anys, no? I per això hem agafat aquest format de llogar a diferents artistes. Les activitats de tallers i per mainada continuen més o menys igual? Sí. O sigui, l'idea és que tothom hi pugui participar i, de fet, fins i tot, tenint en compte doncs, aquesta funció que està anant cap a la Vall d'en Bas de tenir molt de turisme familiar, no? D'aquest tipus d'activitat, hi ha una part important de la fira que està enfocada en això. Hi haurà, per exemple, tota la gent que fa el cercaviles també fan espectacles després de titelles, etc., que estan molt enfocat també ja a la mainada. Per tant, hi haurà per tots i per tots els gustos. El que no deixem de banda és el tema dels oficis antics. Moltes fires també hi ha oficis antics, però són aquells oficis que els porten doncs, les pròpies companyies que fan espectacles. El cas de la Vall d'en Bas té el valor afegit que la gent que ve a fer els oficis antics a la fira és gent que feia i que fa aquests oficis. O sigui, és gent que és de la pròpia Vall d'en Bas, que no són actors, que ningú els hi diu com han de fer les coses, sinó que ho han fet tota la vida i, per tant, no és un simulacre d'un ofici. És un ofici pròpiament dit, que és el que posem a dalt el puig, no?, del Mallol. Això sí que és intocable de la fira. Quan ho hem estat analitzant ens va semblar que aquest tema l'havíem de mantenir perquè tenia molt d'èxit i perquè a més doncs, aquesta gent ens està fent una feinada increïble, no només aquell dia sinó prèvia a tots aquells dies amb la preparació i amb tot, i francament estem molt agraïts que gent doncs, que ja ha hagut de deixar-ho i que està fent altres activitats o que està jubilada el dia de la fira doncs vingui allà per mostrar a la gent doncs, com es treballava anteriorment. No? Per tant, això ho mantenim, però sí, la idea és que hi hagi, evidentment, espectacles per tothom, que hi hagi activitats per tot, continuarà el concurs de dibuix per tots els nens que s'hi vulguin apuntar. Evidentment, hi haurà el pregó, no em demanis qui és, que sé que serà la següent pregunta, ja ho donarem a conèixer, ja està el tema també lligat. I una altra cosa que aquest any instaurem a la fira, per primera vegada i que crec que pot ser molt interessant, és el Premi Bertallat o el reconeixement a la trajectòria d'algú. I aquest any encara no avanço perquè hem de parlar encara amb la persona que rebrà el premi. Però ja hi ha una persona que ja sabem qui és, ja l'hem tingut en ment i ens semblava que era justícia que fos la primera persona que rebrés aquest Premi Bertallat a un munt d'anys de dedicació a la fira. ¿Vale? És una persona que s'ha jubilat fa poc, que ha estat tota la Fira Sant Nicolau any rere any venint fent-nos un gran favor, em sembla que ja estic donant moltes pistes, i que estic segur que en aquests moments molta gent sabrà ja de qui es tracta, que doncs, per aquest motiu de jubilació no pot venir,
però sí que hi haurà una altra persona que el substituirà fent la feina que ell feia durant aquests anys, però ens semblava això, que per justícia doncs, havíem de fer aquest primer premi verd tallat doncs, en aquesta persona que li ha dedicat tants anys. I això el que volem és que tingui continuïtat, eh? És que de cara a l'any que ve, i l'altre, i l'altre, i l'altre, doncs, hi hagi ja aquest premi verd tallat a la gent que ha dedicat doncs, bona part de la seva vida en aquesta fira, o que hagi fet coses per la Vall d'en Bas i que puguin tenir relació directa doncs, amb la Fira de Sant Nicolau, o amb el tema remensa, amb en verd tallat, amb fets històrics de la vall, etc etc. No? De candidats del pregó, suposo que diu que ja ho tens triat, així que jo el que et volia demanar era algun candidat. Ens pots parlar? El tema del pregoner és aquells temes que sempre ens agrada mantenir allò, fins que no surt el programa, en secret, no? Perquè, home, perquè és el punt fort de la fira, és un dels punts forts de la fira. Des de que es va instaurar la fira que hem tingut el pregoner, i més o menys la línia que ha seguit sempre ha estat la mateixa. Vale? Sempre hem intentat portar una persona que animi molt la fira, que li doni alegria perquè és aquest tret de sortida, i aquest any seguirem també amb aquesta mateixa línia. Vale? No puc dir massa cosa més. És una persona que és bastant coneguda, que surt, si no se'ns trenca res, vaja, no ho crec, seria impossible pràcticament que surt a mitjans de comunicació, i que en aquests mitjans de comunicació, doncs, a més és una persona que agrada, eh? I que, bé, que està en algun programa, doncs, que francament és divertit, que la gent se la passa bé quan se'l mira, i bé, com diuen, fins aquí puc dir, fins aquí puc llegir, però en tot cas... Ja hi ha molta gent que ens està demanant quin serà el pregoner, però aquest és aquell tema que sempre hem anat mantenint amb cert secret. Home, tampoc no és una cosa hermètica, però sí amb cert secret, fins que ja tenim el programa molt, molt tancat.